Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidors de l'Ajuntament de Museros, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Museros, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Museros, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Museros, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Havent votat el 100% els components de la corporació municipal, anem a procedir a l'escrutini. Jo te dic el nombre i tu els cantes. Víctor Cercavins. José María Aznar. Víctor Cercavins. Javier Marí. Cristina Sivera. Cristina Civera. José María Aznar. Víctor Cercavins. Cristina Civera. Cristina Civera. Cristina Civera. José María Aznar. Cristina Civera. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cristina Civera. Javier Marí. José María Aznar y 3 Víctor Cercavins. Cristina Civera y Balaguer, 6 votos. Víctor Cercavins y García, 3 votos. José María Aznar y Monferrer, 3. Rafael Bazán Davis, 0. José María Javier Marí Ventura, 1. Y David Moreno Blanco, 0. No havent alcançat ningú candidat a la majoria absoluta, queda proclamada alcaldessa de Museros Cristina Civera Alcover. El señor Intervención va a hacer entrega del arqueo a la nueva alcaldesa, así como el inventario de bienes. Complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Museros, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Abans de dirigir-me jo cap a vosaltres, sí que te volia dir, Javier, José María, gràcies per l'oferiment que ens has fet des del teu partit. La intenció del nou equip de govern és comptar en la resta de forces polítiques per a integrar qüestions d'interès general per al poble. Algo que tant Compromís com els socialistes durant aquests 4 anys en l'oposició hem reclamat i ni siquiera si mos ha sentit, nosaltres anem a canviar la manera de fer política. No s'hem pogut ficar abans en contacte perquè hem estat treballant perquè això poguera eixir avui, però sí que la setmana que ve, formalment, se reunirem tots els equips que formen aquest Ajuntament i sí que tindreu l'oportunitat d'aportar el que cregueu convenient per al bé del funcionament del poble.
Pues ara me toca a mi. Bon dia, buenos días. En aquest dia del canvi és un honor i una responsabilitat rebre la vara de mando. Perquè he viscut la política amb intensitat i passió des que era molt joveneta, gràcies a la família, als amics, als veïns i veïnes d'este, el nostre poble. I ara és el moment de dir, des de la meva condició de dona i primera alcaldessa d'este poble, que és el meu desig oferir-vos compartir esta vara, perquè és el contracte social que hem adquirit amb vosaltres i perquè aquesta vara sou totes i tots, i també l'autoritat nascuda de la vostra voluntat manifestada democràticament. Sou vosaltres, els muserencs i muserenques, els verdaders protagonistes d'este acte, i no només els regidors i regidores que comencem este nou període polític, perquè Museros necessita de la nostra tasca política contínua, però també perquè vosaltres teniu el dret de demanar comptes d'esta acció política. I per això, com a alcaldessa, em compromet a ser la veu d'este poble, per a ser més poble, assumint eixa veu i no només la meva veu personal o el partit al que represente. Vull agrair l'oportunitat que ens heu donat de demostrar que hi ha altra manera de fer política, des del diàleg i el consens, el treball compromès, la pluralitat i també la corresponsabilitat social. I per això, la nostra política estarà inspirada des de l'inici i amb determinació en l'equitat, el progrés i la participació social i política. Avui s'obre una nova etapa política i els socialistes de Museros hem entès que la ciutadania està reclamant polítiques diferents, que sumen forces i sensibilitats, en vegada de restar-les. Com bé deia Andrés Perelló, ningú que no tinga majoria absoluta cedeix ni regala alcaldies ni presidències, tan sols les construïts per donar expressió a la voluntat manifesta dels electors, que no és una altra que aconseguir acords de progrés. I amb aquest objectiu s'ha aconseguit articular a totes les forces progressistes del municipi per a formar una majoria parlamentària, que siga un fidel reflex de la majoria social dels muserencs i muserenques. I per acabar, gràcies a tota la gent de l'agrupació socialista, als meus familiars, el meu home, les princeses, meus pares. Ha sigut dur este mes, però han estat ahí en tot moment. No me puc deixar per nomenar, no vaig anomenar a tots els companys perquè me'n deixaria algú i no es podria enfadar, però a banda de regidora en la legislatura anterior i cosina Carmen, el que jo estic així, avui part del mèrit és d'ella. No me puc oblidar de tots els veïns i veïnes que ens heu donat l'oportunitat de que avui estiguem així. És una alegria passejar per el poble i veure la gent il·lusionada, contenta i esperançada. Et fa donar-te de la gran responsabilitat que tenim l'equip de govern a partir d'avui. El futur de Museros no es construirà en un dia, però sí que el construirem junts dia a dia. Prenc com a alcaldessa les paraules de Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. Moltes gràcies.